quan arriba la primavera arriba també el Guateque de Ràdio Sant Joan, una festa que no només adrecem al públic santjoanenc, sinó també a tota la gent de la Garrotxa, i sabem que aquesta vegada, pels convidats que tenim, doncs, també serà per gent de més enllà de la Garrotxa, així ho sabem. Tenim la sort de comptar aquest any amb un cantant de renom dels anys 70, Pablo Abraira, que és una persona que fa molts anys que no ve a la província de Girona. Ell havia sigut un dels cantants melòdics més destacats de la música espanyola dels 70, tothom el recorda amb Gavilano Paloma i altres cançons, i creiem que és una bona oportunitat per la gent de la Garrotxa poder gaudir d'aquesta música i d'aquest cantant en concret. Com sempre diem en la presentació del Guateque, no seria possible aquesta festa sense l'ajuda dels col·laboradors de Ràdio Sant Joan i els amics d'Olot, de la música dels 60-70, els amics fins ara de fans. Ja és la 13a edició i com per això tinc a portar xuleta, perquè potser me'n deixaria algun. Vam començar el 2006 amb en Josep Guardiola. Vam continuar amb el Llorenç Santa Maria, Toni Ronald, la Carina, els Diablos, Elena Bianco, la de los Mismos, la Nova Trinca, els Sirex, els Corps Negres i el Volcànics, els Tres Sudamericanos, el Playback Surti com Surti, Cristina dels Estops i la Mònica Sany amb els Corps Negres, els Volcànics i Pablo Abraira aquest any. Però també he de dir que cada any ens ha acompanyat o els Corps Negres o els Volcànics. I bueno, doncs, jo convidaria a tothom que vinguessin, perquè és una festa molt bonica, al pavelló d'aquí Sant Joan, a 6:15 de la tarda, i un preu verdaderament molt baixet, 5 euros per persona. Des de fa temps, des que va gairebé començar el Guateque, vàrem col·laborar amb la gent de Sant Joan, de Ràdio Sant Joan i l'Ajuntament, per poder buscar grups que nosaltres coneguéssim, perquè per sort i per l'associació fans com érem abans coneixíem a molta gent. Curiosament, amb en Josep vam estar dient a veure aquest any quin plan teníem o què podíem portar, i vam coincidir amb en Pablo Abraira, que ve de Xile, ha triomfat molt a Xile, està triomfant perquè fa temps que allà és un ídol, i Pablo Abraira justament està aquest temps per aquí, el vam conèixer a Eivissa, curiosament amb els amics del retro d'Eivissa el vàrem portar a la seva festa. És una persona que encara manté la seva qualitat, tot i els anys que han passat, la qualitat de veu i musical que ha conservat sempre, i llavors pensem que és una bona ocasió per tenir-lo aquí. Era gairebé una ocasió única de poder portar aquesta artista que va ser famosa a finals dels anys 70, quan estàvem barallant, o sigui, era un entremig entre en Julio Iglesias i en Miguel Bosé, que et va sortir per allà al mig amb el Gavilano Paloma, que és una cançó que d'aquelles tan llargues, dura més de 4 minuts, i tothom li va agradar molt, i ara que està tot tan sensibilitzat, crec que és una ocasió per tornar a recuperar. Pablo Abraira, a part d'aquestes cançons, se'l va conèixer com un personatge de musicals. Ell va fer el Jesucristo Superstar, i també més endavant amb l'Evita ell feia de Che Guevara. És un personatge, per això a Sud-amèrica se l'estima molt, i ell és un ídol. Crec que és una ocasió única de tenir un personatge o un artista, un gran artista dels anys 70, que aquí amb el Guateque, i gràcies sempre a la gent de Sant Joan, de l'Ajuntament i de Sant Joan, que sempre cada any ens ha donat l'ocasió de poder portar una figura d'aquest nivell. Que és una festa autèntica, no? Tenim música garrotxina i la música que sempre ens tenim el record, que és la música d'aquells temps, dels 70, de la música de Pablo Abraira, que destacar farà, tindrà música en directe. Per tant, serà música en directe, garrotxina, i en aquest cas, doncs, espanyola, un madrileny com és Pablo Abraira.